Hola, ¿qué tal? Buenas noches. Mira, avui farem un primer tast, no? Una primera aproximació al joc que va sortir ahir, crec. És el Wulong Fallen Dynasty. És un Souls-like. Els que em seguiu per YouTube probablement ja hagueu vist el top 15 de Souls-likes que vindran en aquest any o bastant pròximament. I aquest era un dels que va sortir en el vídeo, així que ara que ha sortit l'havia de provar. No sé si farem sèrie completa, però com a mínim un tastet el farem. Així que avui, jo no sé, pot ser una horeta, com sempre, lo típic que faig de jugar la primera hora, no? Si em motiva molt, doncs potser jugo una estona més, ja ho veurem. Vale, estic obrint el joc. He llegit por ahí que el rendiment és bastant dolent, però bueno, tinc un bon pepino d'equip, o sigui que per molt dolent que sigui el rendiment, algo jugable ha de ser. A veure. Bueno, de moment no es vol obrir el joc, o sigui que ara, vale. Vinga, va. Tecmo Koei, o Koei Tecmo. Il Team Ninja. A veure. De moment no m'està detectant el mando, eh? Comencem bé. Ara. Ficarem textos en castellà, àudio en japonès. Vinga. Brillo de la pantalla, ok. Modo priorizar FPS. Però... Bueno, ho deixaré aquí de moment i ja... Quieres continuar? Sí. He intentat jugar amb Linux i no passava de... Ara us ho diré, d'on no passava. Però bueno, ja he provat lo dels controls. Però clar, està per defecte bé amb mando de la Play, però pots canviar a mando de Xbox, així fàcilment. Ok. No sé com està de volum. Bueno. A veure. La meva veu en principi està per sobre del volum del joc. Però potser el baixarà una miqueta més, eh? Vinga, va. Però a veure, és que els gràfics... Ventana sin bordes. Ser Mateo, què passa? Què tal, tio? M'has pillado aquí comenzando, eh? ¿Qué? ¿Ya lo has probado tú esto o qué? Son de los creadores de Nioh. Sucesión de pantalla. Hostia, lo siento. Ay. Salió, creo que ayer o. Creo que ayer. Vale. Tipos de ajustes personalizados. No entender. Mejor calidad. Espera un momento que pondré. Windows, ¿qué? Ay. Ahí está. GPU al 100%, eh? És el puto OBS, tio. No sé què em passa. No sé què em passa que l'OBS me consumeix com el 30 o el 50% de la capacitat gràfica. Locurón màxim, però bueno, va.
Provarem de jugar així. Rendimiento. És igual. Ah, mira, espera. Desenfoque de movimiento fuera. No m'agrada gens el desenfoque de moviment. Vale, de moment ho deixarem així i anem a provar-ho. Vinga, let's go! En Linux no passava d'aquí. Espero... Vale! En Windows 10 sí que avança. 古代の帝王らがこぞって求めた先導の秘宝、丹薬。秦の始皇帝も自らを不老不死とするため、その禁断の薬を望んだという。しかし、絶大な力を与える丹薬は世に災いもなしたとされ、秦が倒れた後も、 戦や権力をめぐる暗闘の陰には必ず丹薬があったという。時は流れ、漢王朝が衰微した今、再び丹薬の輝きを帯びた暗雲が世を包み、各地の眠れる竜を目覚めさせようとして。 兄者、我らが弟の勢いご覧に。皇天の世は目前ですぞ。天下大吉！天下大吉！ Que bèstia. お助けくださり、ありがとうございます。あなたの傷が癒えてよかったです。見つけたぞ、不死の丹田を持つ者よ。 Vale. Creació de personatge. Por cierto, Sera Mateo, tengo un vídeo muy reciente en el canal, en mi canal de YouTube, que lo puedes encontrar aquí abajo, que, donde hago un top 15 de los juegos tipo Souls que van a salir este año o en 2024 como mucho.
top 15. Uno de ellos es este, que acaba de salir. Si lo ves, dime algo en el comentario, a ver qué te parece. Venga, va. Obviamente, yo siempre empillo una tía cuando es posible. Hostia. Hostia, que ni me escapabais. Ah, no, ya está. Mira aquesta, potser. O l'estàndard, eh? Va, agafaré aquesta. Vale. Igual. Ah, mira, tipo de cara. Ah, així amb les ferides, no? Amb cicatrius i tal. Vinga. Sí, m'he esperat polvo. Vinga. Vamos, Lane. És igual, tio. Si després vas amb armadura i això i ni es nota. A veure, la voz sí, la voz sí, a veure. Venga, a finalizar. Que aquí lo que importa es el gameplay. Kore de yoyoku. Washi no shukugan mo. Bueno. Kanaote. Anata to issho nara shouki wa arimasu. Sono gyoku wa o mamori to omotte kudasai. あなたの窮地を救ってくれるでしょう。これ以上の非道は許せません。行きましょう。Vale, de cambiar, mira. Com que ja estic veient que no arribo als 60 FPS, ho baixaré a 30 directament. Vinga, a veure. Vale, quan s'omple la barra taronja, ja no puc fer-ne més. De moment, no petardeix el joc.
no? En la gravació tampoc. Vale. Ataque normal a X, ataque espíritu Y. Controls són raros de collons, eh? Per ahí si intento canviar-los, a veure. Control, motor de control. No entenc, per què no hi ha ataque con RB y ataque con RT. Puta merda, tío. Bueno. ¿Qué pasa con tu rollo? A lo mejor podemos escalar, amigo. No estoy cantando en res, un momento. No m'han donat indicacions de com saltar ni res, no? No he sentit l'alerta, Pulga. Fes servir el ganxo, fill de puta. Vale. Quin és el ganxo? Hi ha un ganxo? A veure, ajustes de control. Tegue normal, fijar, sprintar, mover, cambiar objeto, usar objeto, guardia, apuntar con arma a distancia, LT. Left trigger, a ver. Left trigger. Pues que no tienen arma a distancia, en cara. Sí. És molt ridícul això, no? O sigui... Come on.
senzillament no era per allà, era per l'altra banda. Desviar. Amb la B. O sigui, no paro d'atacar amb els botons com si fos un... No sona res, cabró. Ah, vale, perquè no hi ha les sound alert, ara que m'hi fixo. És que vaig reinstal·lar-ho tot, tio. Vale, això ho hauria de fer... Que sí, home, pesados. Què passa d'aquestes merdes? Ton d'alert. Alertais bo? Vale. Overlay. No, overlays no. Settings, serà? Setup? Vale. Ahí va. ¿No? A ver. Navegador. Som d'ara, acceptar, punt. Ei, capa, capa, hei, capa, capa, hei. Tinc la monitorització. Una triple! Però ara no ho sento encara, Cuda, un moment. Però tinc la monitorització desactivada. Ara, a veure. Test. Ei, capa, capa, ei, capa, capa, ei. Ara estic absent. Ara estic absent. A veure, Pulga, ja pots tirar la que vulguis. Tomi. Per cert, què tal, Pulga, tio? Com anem? Merci per passar, feia dies que no feia directe. Hòstia. Però de moment aquests primers els pots matar matxacant el botó d'atac tranquil·lament i ja està. Què diu? Què deien aquí? Salta a fer una parada? Nivel de amenaza 3. Nivel de amenaza 0. Pues anem a pel de 3 ahí del tironazo, ¿no? Uy. Vale, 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 vale. No tengo que matar primero. Bueno, encara em matarà el de nivell 0. Mira, a la foguera.
On tinc la vida? No m'entero de res. Estic a 0 de vida, potser? Vale, mira, m'he curat. Hòstia, nivell 4, nen. Manqueig extrem. Manqueig extrem. Aquest sí que l'he sentit. El parlabot no... El parlabot tampoc no ha sonat. Cago en la puta, com era lo del parlabot? No, ja ho miraré, ara m'has fet donar compte que havia de mirar... És que feia tant que no feia directes i vaig reinstal·lar tot... Molt bé, Pulga, sí, ja ho miraré, però... Però sort que has entrat tu a provar-ho, perquè si no... A veure... Golpe crítico al enemigo, desviar... Buah, també hi ha rotllo de postura com si fos el Sekiro, eh? Li acabo de fer un parry? Li acabo de fer un parry, no? Like a pro, chavals. Pum! Bandera de batalla alzada. El rango de la fortaleza ha aumentado a 2. Si das una bandera de batalla, puedes aumentar tu rango de fortaleza. Tu rango de moral baja... De moment... Hi ha moltes coses que no m'estan agradant, eh? Ah, vale, li puc fer atac sigilós. Bum! A xupar-la, crac. Punt de guarda. I aquí que... Espera, espera, que aquí m'he deixat coses seguríssim. Mira, mira. Hòstia puta! Nivell 15. No sé si el puc picar per l'esquena. Tinc alguna possibilitat. Sí senyor! Hardcore, hardcore, és com m'agrada a mi. Hombre, tita! Què són aquestes hores? Pues jo treballo de nit. Toma! Per el fucking culete! Tinc la sensació que... No, tinc la sensació que si em pega em matarà d'un sol cop. No. Vamos. Toma, que me lo cargo. Queda de nivell 15 aquest, eh? Per cert, vosaltres veieu
en el directo algún tipo de... ¿Cómo tú dirías? De retar, allò que... com si anés a baix FPS o algo així. Segons el Xen, el joc és molt difícil. No, no, és que serà molt difícil. És dels creadors del Nio. Has de que la porta solo puede abrirse desde el otro lado. Ja comença. Ja està la porta oberta. A veure... Què em doneu? Greves de Teniente General, nivell 3. Vamos. Equipo. Uau. Passo de 13 a 54. La defensa espiritual de 6 a 38 i resistència física de 2 a 6%. Hòstia, peso de l'equip. Passo de tenir el 8,4% al 45%. Vale, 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 vale. Però bueno, com que és l'únic que tinc... Espera, mira. Vale, això no canvia. I això... Vale, ei. Mira-te-la, ella. És més mono aquest vestit, però clar. Accessoris. Sello oficial. Un dona més defensa. I no m'augmenta el pes, per tant... Vamos-li. Vale. Vinga. I aquí què teníem? Així a veure. Vale. Doncs no està mal, no? M'he petat la bèstia aquesta a nivell 15. Vale. Res. Aquí és on havia entrat també, no? Sí. Res, doncs vinga, va. Però bueno, m'hauran donat un munt de punts d'experiència i l'armadura aquella, les botes aquestes top epins. Què m'han donat? Calzado de bandido o algo així? Sí. Ah, però molt pitjors que les que porta. Vinga, fora, fora, fora. Xavalet aquí de nivell 0, quan m'acabo de petar una bèstia de nivell 15. Epa, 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 epa. Mira, aquest nivell 4. Però n'hi ha un altre, són dos aquí. I aquest és de nivell 5, doncs me cargo primer el de nivell 5, no? He fallat, he fallat.
Au. Vale. No és problema, he perdut vida, però aquí tinc un punt de guardat, per tant. El que encara no sé és on puc pujar de nivell. En realitat acaben estando oyendo de las ciudades de la guerra. Esta sembla com més grossa, no? Descansar, mira, aquí sembla que puc. Que puc pujar a nivell. Vale, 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 vale. Això és pels punts de vida. Virtut de fuego. Habilidades de combate. Afecta los puntos de salud y la cantidad de espíritu que se pierde al recibir ataques. Afecta la cantidad de espíritus ganada al atacar y la cantidad de espíritu consumida por las artes marciales. Afecta el límite del peso del equipo y a la cantidad de espíritu obtenida al desviar un ataque. Afecta la duración que se puede mantener un nivel alto de espíritu y a la cantidad de espíritu que consumen los hechizos. Y afecta la facilidad con la que los enemigos pueden detectarte y a la cantidad de espíritu que se consume la... Vale, començarem amb més vida. Vale, mira, tinc un total de 2 punts per gastar. Vale. Doncs ficaríem un... Ficaríem dos a vida, de moment. Confirmar. Has obtenido un punto de hechizo por cada una de las 5 fases. Puta idea de lo que... ¿Y qué 5 fases? Bueno, bueno. Tranquils, pernils, tranquils. No entenc res. Venga, pulga! Perdoneu, que estava aquí molt concentrat. El Tita ja m'està insultant, a veure... M'has deixat molt fàcil... Claro, sí. Jo ho veig bé, vaig a seguir amb Akira, torno en una estona... Hòstia... Vaig a segona, bona nit. Vinga, Pulga, bona nit. Merci per passar. Quan porto de directe 40 minutillos? Bueno... Espera, hechizos, hechizos, aprender hechizos. Deja caer un rayo sobre un objetivo fijado o sobre un punto a cierta distancia frente a ti. Vale. Me agrada. Aumenta la recuperación automática durante el espíritu bajo y desnudo. Lo del rayo me mola. ¡Pum! ¿Y cómo es fa? Seleccionar 5 fases. Ah. Emite una erupción de llamas hacia adelante. Lanza una pequeña bola de fuego hacia adelante. M'agrada més aquesta que és a distància, no? No puedo... No, no. No el puc utilitzar, no el vull comprar. Doncs mira, aquest sí que l'he pogut utilitzar. Vale, aquí també tinc un punt. Un bloc de pilars de pedra frente a ti. Els meus los toquen, explotaran i los derribaran. O sigui, per què no puc anar a...
Aquí. És increïble, no? O sigui, estic aquí baix i vull anar al cantó. O sigui, a l'altre cantó. Toco botó dreta i va cap a dalt. Torno a tocar dreta i va més amunt. Si tiro avall, estan aquí, tiro avall, vaig cap a l'esquerra. Dius, però si el tens avall. Si tiro més a la dreta, vaig aquí. I si ara tiro avall, ara sí que arribo aquí. Surrealista. En fi. No el puc utilitzar. Doncs no l'agafo. Vinga, doncs per la saca. Lanza burbujas venenosas hacia adelante. I aquest altre que... Libera un rayo maldito hacia adelante. A veure... No, tampoc no el vull estar, a veure... I aquí? Vale, mola. Aquí també. Invoca un gran manoflazo y adelante. Venga, caramba, no. Vale, se acabó. Vale, tot a zero, pues fantàstic. Configurar hechizos, a veure. Per favor. Vale. Vale. Anata nara kitto senjutsu mo umaku tsukaeru desho. Ok. Hòstia, hòstia, que n'hi ha un aquí. Ara li fotrem un rayo al mig del cap. Bum! Caramba, no sé, ara. Bum! I si et fot una flamerada, què? Crec que la flamerada és molt lenta. Reparegut.
Que t'havia esquivat. Venga, primo. Bé, pringadets. Els he rebentat bastant, no? Jugant amb el terreny, les habilitats a distància... Epa! Ah, vale, mira, el poderós atac era amb això. RB... Massa combinacions de botons, eh? Però no cap aquí més. Senyor! Vinc a destruir-te. M'he deixat algú per agafar. Estàs mort. Aquí. Vale, crec que puc pujar de nivell un altre cop. Ei. Ah, però això només ho puc fer amb els... amb els que són més grans. Les banderes més grans. Vale, aquest és el líder, nivell 9. Ara què farem? Primer li tiro Toxi, després Rayo. Vinga, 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 combinació de líder tot. Ui, ui, ui. Parry, cabrón. Toma, parry, que li he pegat. Ui, per què té aquesta... Vale. Subir nivel. Mira, això de que no em puguin detectar tan fàcilment m'agrada. Mirarem en un altre moment. Hechizos. Tot a zero. Tot a zero. Vinga, doncs fora.
Bueno, això em sona a Sekiro, eh? Se viene. Se viene jefe, chavals. Nanda temira. Cura't. Això és massa per mi, eh? És que aquest tipus de joc no... No. És... Els Souls tenen el meu punt dèbil, que és el Sekiro, per exemple. Jo el Sekiro vaig arribar al jefe final, però no el vaig poder matar. Em vaig passar tot el joc, excepte el jefe final. Ahir es va quedar abandonat. I lo dels parries i tal... Un rotllo. Sí, m'agraden els parries quan jo vull. Estàs allà amb confiança, veus un... que pots fer un parry, doncs el fai. Vale. Però que t'obliguin a fer parries, que sigui la mecànica del joc sigui fer parries, a mi em va sobrepassar, no m'agrada. I després el component Nioh, de tantes màgies i pui, pam, i... En certa part, espectacular, però també més confús, caòtic. Saps això que ara de cop i volta m'hagin donat? Veneno, gel, foc, m'han donat tots els elements. Puc tirar les quatre coses, cap de les quatre fa gaire mal. Combinacions de botons, o sigui, és... Per pegar, tinc un botó d'atac fluix, un botó d'atac fort, i després, si mantenc aquest apretar, el de dalt, l'atac fort i l'atac fluix fan una altra cosa diferent. I si mantinc el gatillo apretat, llavors faig fins a quatre moviments diferents amb aquests botons. És com... Tinc un, dos, amb aquest, tres, quatre, vuit atacs diferents, fent servir quatre botons només. Ho trobo exagerat. I vinga, i combinar-ho tot, és que és com... Si és més difícil el moviment dels dits que el joc. No m'agrada. No és lo meu. Així que ja us aviso, d'aquest joc no hi haurà sèrie... Potser el provo una mica més així fora de càmera, però fins aquí, ara que porto gairebé una hora, fins aquí acabarà el... Vengar, volver a desafiar. I això que em passi el text ell sol, automàticament, sense que jo pugui fer res... També és un rotllo, la veritat. Hi ha moltes coses de disseny que... de com està plantejat el joc, no? Dels creadors del joc, van prendre certes decisions que... no m'agraden gens.
Igual que el Nioh, eh? Tinc el Nioh 2 i vaig jugar un bon rato, però vaig acabar fins als pebrots. I tenen coses que em fan voler jugar com els Souls, però tenen altres coses que no, que em fan abandonar-lo. A diferència dels Souls, que només el Sekiro vaig decidir abandonar, el jefe final, però els Souls no em fan abandonar, saps? Em pot costar més, menys, he de repetir més, però quan repeteixo tinc sensació de progrés, tinc sensació de... no sé. Tinc bones sensacions. En canvi, amb aquest només tinc desesperació. En fi. I ja estic desesperat i només tinc com... mira, aquí el... hi ha el groc, blau, verd, vermell, i a sobre hi ha dos icones blancs, vale? Aquests dos icones blancs són de postura. Igual com el Nioh tenia tres postures, no? Defensiva, mitjana i alta, no? L'alta molt més ràpida, però feia menys mal... bueno, tres equilibris diferents, no? Pues aquí mínim hi haurà dues postures, que no m'agrada. No m'agrada. Així que, bueno, de moment ho deixarem aquí. Ho deixarem aquí. Espero que us hagi agradat. La demo, perquè és com si hagués fet una demo, no? La primera horeta i poca cosa més. Així que acabo el vídeo i me'n vaig jugar, jo que sé, al Valorant o al Hogwarts Legacy, que estic jugant fora de càmera perquè... és que estic tenint problemes. Mireu, ara us ensenyaré perquè flipeu. Tanco el joc, vale? Espera. Se me tanca el joc un moment. Salir del juego. Mira, tanco, fins i tot, tanco els navegadors, tanco tot, vale? Mireu. Capturaré una finestra. Vale, aquesta per exemple. No tinc res obert. Espera, a veure, puc fer-ho així menys... bueno, és igual, així ja ho veieu. Espera, tiro. És una Nvidia RTX... ah, espera, que no s'està veient el cursor, no? Bueno, és igual. Mira, processos. O sigui, no tinc el joc... mira, els processos que gasten més CPU. L'OBS, vale? L'Xbox Game Bar... mira, pararem l'Xbox Game Bar. Vale? Desactivada l'Xbox Game Bar. L'Nvidia Broadcast, com podeu veure, no em consumeix pràcticament de GPU. Mira, el que consumeix més GPU. L'Nvidia Broadcast, un 0,5%. Jo no sé el que és. L'OBS em consumeix un 55% de la RTX 3070. La RTX 3070, que és un pepino de gràfica. Algo passa. Algo passa. No té cap puto sentit.
Ah, mira, aquí sí que el veu, el ratolí. 56% de GPU. Ojo, eh? Clar, llavors li foto un joc, qualsevol joc, a 2K, perquè tinc un monitor 2K. Li foto un joc a 2K. I clar, és que no, encara que em gasti només el 40% o el 45% de la potència de la GPU, foten un joc a 2K i a... en alto, ja no en ultra, en alto, joder, pues, pues un 40 o un 50% de la GPU la consumeixo. Pues pam, ja està. Ja està el sistema saturat, perquè sumes el 55% del OBS. És que... el 55% de l'OBS. Més un joc, pam, la GPU al 100%. Així no es pot. Si paro de gravar... mira, ara pararé de gravar. Vale, perquè ja està. Ja m'acomiado de tots vosaltres, els que em veureu per YouTube. Però bueno, ja tancaré el directe d'aquí poc, eh? És només per ensenyar els que estan en directe, si és que hi ha algú aquí mirant. Què passa quan paro de gravar? Doncs que baixarà la GPU del 55% al 35%, potser. Però igualment, sense fotre res, sense gravar ni res, només amb l'OBS engegat, i em gasta com un... un 30% de la GPU. O sigui, no és normal. No és normal. Mira, a veure... atura l'enregistrament. Espera, primer faig pantalla final. Oh.